tenim en Patxi. Porto una hora amb un tio que li... ahir vam parlar de dir, no deixis que t'entabanin, mira, allà està entabanat, li vendrà tot. No es de pozo, dice, que es igual que la botella del restaurante, ¿eh? De... Sí, sí, ya. Pero van a estar hirviendo, porque tranquilo, que la hierve. El calor mata a todos los gérmenes. La cárcel portuguesa, o la prisió. Això, segons diu històries, llibres d'història, era... no era una presó, sinó el que era, era que era, aquí portaven tots els esclaus africans negres que venien per vendre'ls després. Els venien doncs, a Amèrica, on sigui. I aquí els guardaven aquí dintre. I els tenien aquí fotuts i, mira, i aquí es venien a comprar, es compraven i venien negres, esclaus, era un centre de reclutament d'esclaus. En fi, això... Es podria pujar per aquí, però està molt trencat i és molt arriscat fer mal d'una moto.
tall de la porta. A veure què passa per aquí. I aquí tenim un pas. Ups. Aquí estàs. Se lo montan, pero mira esto sí, es un animal seguro. Sí, sí, queda bien, bien las pechinas. Una pasada, tío. Es que hay por todos lados, tío. Se cuñonan, tío. No sé què és això, però està clar que és un... Era un bitxo, tio. I un cargol, tio, de pedra, hòstia. Què passava? Tot això sota aigua. Durant milers d'anys. I ara estem aquí prenent un te. Au, au. Per a que no se rompa. Yeah, but it's really cool.